Traieu-me aquí, senyor, a vostres plantes, despullat de tot bé, malalt i pobre, damunt no res perdut dintre l'abisme. Cuc de la terra vil per una estona, he vingut en la cendra a arrossegar-me. Fou-me un bressol, un gra de polsinera, i un altre gra serà el meu sepulcre. Voldria ser quelcom per oferir-vos, però vos me voleu petit i inútil, de glòria despullat i de prestigi. Feu de mi lo que us placi, a fulla seca, de les que el vent s'emporta, o gota d'aigua, de les que el sol sobre l'herbei eixuga, o si ho voleu, baboia de l'escarni. Jo sou un no-res, més mon no-res és vostre. Vostre és, senyor, i us ama i vos estima. Feu de mi lo que us placi, no en so digne d'anar a vostres peus com arbre estèril. De so que arrel traieu-me de la terra, morfoneu-me, atuïu-me, anihilau-me. Veniu a mi, congoixes del martiri. Veniu, o creus, mon or i ma fortuna. Ornau mon front, engalonau mos braços. Veniu, llorers i palmes del Calvari. Si em sou aspres avui, abans de gaire, a vostre ombriu me serà dolç l'asseure'm. Espina del dolor, vine a punyir-me. Cuit abrigar-me amb ton mantell, o injúria. Calúmnia, al meu voltant tus llots apila. Misèria, vine a m'aportar lo ròssec. Vull ser volva de pols de la rodera on tots los qui passen m'atrepitgen. Vull ser llançat com una escombraria, del palau al carrer, de la més alta cima a la frau i de la frau al còrrec. Escombrau-me espatjades en l'altura. Ja no hi faré més nosa. La pobresa serà lo meu tresor, serà l'oprobi, lo meu orgull, les penes ma delícia. Des d'avui colliré los vilipendis i llengoteig com perles i topacis per la corona que en lo cel espero. Moira, aquest cos insuportable, moira. Cansat estic de tan feixuga càrrega. Devora'l lo fossar, torna la cendra, d'on ha sortit, sum vermis et non homo. Jo no sóc pas la industriosa eruga que entre el fullam de la morera es fila de finíssima seda lo sudari. Jo me'l filo del cànem de mes penes, més dintre aqueixa fosca sepultura, tornat com vos, Jesús, de mort a vida, jo hi trobaré unes ales de crisàlide per volar-me'n amb vos a vostra glòria.